La dièresi és un signe format per dos puntets que en català podem escriure sobre la i i sobre la u. S'utilitza en dues situacions. Primera, posem dièresi sobre la u per indicar que hem de pronunciar-la a les combinacions gue, gui, que i qui. Per exemple, oi que no diem pingui? Gràcies a la dièresi sabem que hem de pronunciar la u, pingüí. Aquí tens altres exemples. Aigües, piragüisme, qüestió, aqüífer. Fixa't que, en canvi, no posem mai dièresi a les combinacions gua, guo, qua i quo, perquè aquí la GU i la QU no són dígrafs i la seva U es pronuncia sempre. Segona situació. També escrivim dièresi sobre les vocals I i U per assenyalar que no formen diftong amb una altra vocal. Per exemple, aquí, sense la dièresi, les vocals AI serien un diftong decreixent i les pronunciaríem juntes a la mateixa síl·laba, raim, però no les pronunciem així i per tal de separar-les col·loquem una dièresi sobre la I, raïm. Més exemples. Cafeïna, que sense la dièresi es pronunciaria cafeïna, o paux, que si no serien paux. Aquí tens un llistat de parelles de vocals on la dièresi trenca el diftong decreixent. En aquestes, la dièresi és sobre la I. I en aquestes altres, sobre la U. De manera similar, la dièresi també pot assenyalar que una I no forma diftong ni amb la vocal anterior ni amb la posterior. Això passa sobretot a formes verbals com les dels exemples. Ara bé, les normes que acabem de veure tenen excepcions. Són aquestes. No escrivim dièresi quan la I o la U han de dur accent, d'acord amb les normes d'accentuació. Tampoc posem dièresi en els sufixos isme i ista, com ara egoisme o egoista. Ni a les terminacions d'infinitiu, gerundi, futur i condicional dels verbs de la tercera conjugació, com ara produir, conduir, obeir. Però molt de compte, perquè el participi sí que en porta. Com a norma general, tampoc posem dièresi darrere d'un prefix acabat en vocal. I ja per acabar, tampoc en posem a les terminacions llatines un i us. Si has arribat fins aquí, ja es pot dir que ets un expert o una experta en la dièresi. Gràcies i fins ben aviat!